Alexandre, és una sort trobar així al Moines aquestes 7 moreres? Sí, és una sort perquè d'alguna manera són les últimes moreres que queden en esta localitat. Possiblement abans la morera era un arbre molt comú en totes o gran part de les localitats valencianes i avui en dia ens queden testimonis de l'antic esplendor. La morera és l'aliment bàsic dels cucs de seda i, per tant, en tots els llocs on se cultivava, on se feien cucs a les cases, la gent necessitava l'aliment en abundància i prop. Ja fa temps que Alexandre es preguntava què en quedava a la comarca de la Safor d'esta activitat històrica. La primera resposta la tenien els treballadors de l'antiga filatura d'Almoines. Ismael, Digues, ja tenim el llibre de la seda. de la seda, Ahí és vostè. molt correcte. Veurà que vostè ha sigut un mecànic. Quants anys ha treballat? 50, Haurà vist la fila vella i la fila nova. tot. I com es filava en cada una d'aixes En files? cada una d'estes, la japonesa automàticament, Que és la nova. que és la nova, i la vella manual. Quantes dones, quantes filaneres? Quantes filaneres n'hi havia? Crec que eren 60 dones. 60 dones. 60 dones. 60. Traient fil dels capells. 60 les filaneres, ojo. I en cada filanera n'hi havia una batidora per donar-li les hebres del capell a la filanera perquè poguera llançar per afilar la seda. La filatura Lombard, fundada el 1848, ha sigut l'última empresa en fer fil de seda a la Comunitat Valenciana. Fins l'any 1975 obtenia la matèria a les nostres terres. Jesús, vostè va donar este doble termòmetre a les dones que criaven cucs. Per què? Perquè en este aparatet, en este termòmetre, pogueren elles pues, tindre més cuidado en les temperatures i la humitat que poguera haver en el local, a fi de que els cucs no caigueren malalts. Jesús va viure una època en què la producció de seda era una activitat fomentada per l'Estat. El seu treball era dirigir els colliters en les noves tècniques de criança. Quan vostè veia que ja anava a ser l'última collita de les fetes a València, vostè va agarrar com a record fil. Jo quan vaig veure que era l'últim any, el menys que podia tindre és un recuerdo De tota de una lo que vida de havia treball. cultivat jo, i vaig agarrar una meixa d'estes. Alexandre, quan repreneu el treball d'investigació, com arribeu a esta comarca, al Camp de Túria, des de la Safor, que és on havia començat tot? Pues tot arranca de trobar un document, que va ser el document on Jesús Soldevila tenia registrats els últims colliters d'Espanya de seda de l'any 75, de setembre. Hi havia una llista de persones i van veure que a Benaguasil hi havia diverses persones i altres poblacions del Camp de Túria. Aleshores va ser tan fàcil com començar a localitzar aquestes persones. Algunes vivien i en la guia de telèfons es localitzaven, i amb l'ajuda d'una companya vam arribar on estem ara, a casa de Rosario, i per així començarem la nova investigació al Camp de Túria. La primera dormida ja creixien, la segona més, la tercera més, i la quarta, el que feia 4, ja no ens xitàvem, tiràvem fulles sense parar. Acabaves d'un puesto i el començaves per l'altre, ja se l'havien jalat tota. De nou, ens topetem amb paraules de la parla quotidiana. A Benaguasil coneguem també a Lluís, nebó de Rosario, qui ens acompanya a la cambra, espai de la casa reservat a la cria del cuc. Això ho fèiem a la muntanya. I això era per quan estaven els cucs que anaven a filar, que havien passat tot el seu cicle de creixement, entonces això era per embotxàvem i els cucs pujaven per la botxa i filaven. Així filaven els cucs i era on feien el capell. Filar era que feren el capell. Això se feia, pues, a lo millor, se'n feien 2 anyades, solien fer 2 anyades, una era per març i l'altra en setembre. I el procés este durava, el que era la cria dels cucs durava pues, uns 25 dies. Vivíem a Baix, menjàvem a Baix i tot, en companyia dels animalets, perquè no s'escaparen. Sobretot en una setmana molt clau de molta feina, no? L'última setmana. L'última setmana és com si estiguera plovent. Recordes? Quan menjaven. Com si estiguera plovent. Els animalets estos eren molt delicats. Entonces... Ni una olor bona ni mala, no la volien. Havien d'estar molt limpios sempre. I cada 2 menjars o 3
que era quan es donaves la fulla, doncs l'excrement d'ells, més la fulla que se quedava allí, si no se la llevava, se recalfava, se floria, i això era un perjuí per l'animalet. A Benaguasil hem recollit molts records i imatges. Davant les restes de l'última filatura valenciana, escoltem el desig de no deixar escapar la història d'esta indústria. Però el poc que puga quedar convindria que es guardara, les imatges, les fotos, els documents, que d'alguna manera poguera les generacions noves conèixer el que ha sigut la història de la seda entre els valencians.